Criança conscient? De què va exactament tot això? Hola, soc la Judit de la Tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que ens ajudin a créixer, com a persones, com a individus, per poder acompanyar millor els nostres fills i les nostres filles en el seu dia a dia. Avui estic aquí per parlar-te de la criança conscient, de què és exactament això, de com l'entenem des de la tribu, de quina diferència hi ha amb el que hem fet sempre, amb la criança tradicional, podríem dir. Espero que t'ajudi a posar-hi una miqueta més de llum, a veure les coses més clares i que en puguis treure suc. M'agradaria començar definint una miqueta els termes, perquè avui en dia es parla de criança conscient, es parla de criança respectuosa, disciplina positiva, i tenim un munt de noves etiquetes per fer referència a maneres d'educar que són en essència diferents de com s'ha fet sempre i que d'alguna manera tenen coses en comú, però que no totes cauen sota la mateixa etiqueta. A mi m'agrada sempre fer servir el terme criança conscient. Per mi, criança conscient engloba idees de molts corrents de pensament pel que fa a la criança i a l'educació diferents. No m'agrada centrar-me en un sol corrent perquè penso que és limitar-nos. I, com sempre, els nostres fills són persones i nosaltres som persones i cada un de nosaltres funciona diferent, està en moments vitals diferents i es troba en situacions diferents. I el que a vegades ens funciona amb un nen de 3 anys no ens funciona amb un de 5, o el que ens funciona amb un germà no ens funciona amb l'altre. De manera que penso que el millor és tenir un ventall ben ampli d'eines que puguem fer servir, vinguin d'on vinguin, vinguin del corrent de pensament que vinguin. Veuràs que sempre evito fer servir el terme criança respectuosa. És un terme que no m'agrada perquè trobo que és confús. Quan parlem de criança respectuosa, el focus està en respectar l'infant. I si bé jo crec que ens hem de centrar en respectar l'infant, també crec que ens hem de centrar en educar. I quan parlem de criança respectuosa, a mi em sembla un terme confús. Perquè jo puc ser molt respectuosa amb el meu fill i deixar-li passar totes. Jo puc ser molt respectuosa amb el meu fill i ser molt permissiu o molt permissiva. I això, per mi, no és un bon model de criança. De fet, per ser permissiu o permissiva amb el teu fill no cal que et formis, no et fan falta eines, és molt fàcil de fer. Per això tendeixo a intentar no fer servir el terme criança respectuosa. M'agrada molt més el terme criança conscient. Què vol dir criança conscient? Vol dir, al davant tinc un ventall de possibilitats molt ampli de coses a fer, de maneres de fer amb els meus fills, me les miro i avaluo què és el que em servirà a mi, què és el que s'adiu amb els meus valors, què és allò amb el que em sento còmode. En què es diferencia de la criança tradicional? Doncs d'entrada en un punt molt bàsic. La criança tradicional és impulsiva. Em trobo en una situació i faig el que em surt en aquell moment sense pensar si allò està bé, si està malament, si és educatiu o no és educatiu. Simplement reacciono. En la criança conscient intentem no reaccionar, sinó respondre, donar resposta. Sí? Aquí tenim una primera diferència i està en aquest focus, que va lligat a una altra diferència, que és que la criança tradicional ha estat sempre enfocada molt a curt termini. Em trobo en aquesta situació i faig el que sigui per sortir de la situació aquesta concreta en aquest precís moment. En canvi, la criança conscient el que intentem és posar el focus a llarg termini. No és tant com aconsegueixo que el meu fill deixi de fer això que està fent ara que jo no vull que faci, sinó com aconsegueixo que hi hagi un aprenentatge a llarg termini. Com aconsegueixo guiar a la llarga, no només solucionar el problema d'ara mateix. Moltes vegades per solucionar el problema d'ara mateix la criança tradicional pot ser més efectiva. Moltes vegades 4 crits són més efectius en l'ara que no pas un model de criança conscient.
El que passa és que a la llarga els 4 crits no ensenyen res, no són educatius i en canvi altres maneres d'actuar des de la nostra racionalitat i no des de la nostra impulsivitat sí que són educatius, sí que porten a un aprenentatge que farà que els nostres fills faci menys falta que nosaltres estiguem constantment renyant-los, no? I aquí, amb això que deia, donàvem una tercera clau, que és aquest concepte de guiar. En la criança tradicional, la base es troba en controlar l'infant, controlar el seu comportament perquè es comporti d'unes maneres que a nosaltres ens sembla que són les bones, que molt sovint no estan alineades amb les necessitats reals dels infants. En la criança conscient no ens centrem en controlar el comportament de l'infant, sinó que en el que ens centrem és en convertir-nos en bons guies. I un guia és una persona que t'acompanya, que et comprèn, que quan caus t'ajuda a aixecar-te i a continuar endavant. No que quan caus et diu «però què fas? Però que no ho veus? Que així no?» No, això no ens ajuda a tirar endavant. És com quan vas amb un nutricionista perquè t'ajudi a millorar la teva alimentació. Si tu hi vas i et posa una dieta i tu comences a fer aquesta dieta i tot va bé, una setmana, segona setmana, tot avança i la tercera setmana tens una relliscada i comences a menjar xocolata pels descosits. Quan hi vas, què esperes que et digui? Quin serà el bon nutricionista, el bon guia, el bon company que t'ajudarà a assolir els teus objectius? Serà aquell que et digui «però què fas? T'has tornat boig o què? Però ho has tirat tot per la borda amb el que t'havies esforçat i ara això?» O et serà molt més útil que et digui «buf, havies fet una feina magnífica durant 2 setmanes, has tingut una relliscada, la podem tenir tots, a tots ens passa, no és gens fàcil, però no et preocupis, que pots recuperar i tornar a enfilar pel camí on anaves, ja veuràs, jo t'ajudaré i estaré al teu costat». Això és un guia i això és el que intentem fer amb els nostres fills, ser aquest guia, no ser el que m'aixaca, perquè no és així com aprenem. Des de quan, deia, crec que és la Jane Nelson que diu això, des de quan fer sentir malament algú l'ajudarà a millorar. Si volem que algú millori, el que hem de fer és donar-li la mà i acompanyar-lo, animar-lo, guiar-lo, donar-li el nostre impuls, la nostra confiança i la nostra energia, no matxacar-lo. I això ens porta al següent punt, que fa referència al nostre rol com a pares. En la criança tradicional, el nostre rol com a pares és de rivals, de contrincants, l'adversari. El nen està aquí i jo estic a la posició contrària. Som d'equips oposats. Estem els uns contra els altres. En la criança conscient busquem fugir d'aquí. I atenció, no ens equivoquem, no estem buscant ser els amics dels nostres fills, perquè un amic no serà mai un guia, no? Jo ho visualitzo una mica com un guia espiritual. Un amic no serà mai aquesta figura. El que necessiten de nosaltres és que ens convertim en aquests guies, en aquests companys que ens donen la mà, que han recorregut molt més camí que nosaltres, que saben molt més que nosaltres com enfocar-nos i que, per tant, ens ajuden a arribar allà. Però sempre des d'aquesta postura de jo estic al teu costat i estic disposat a ajudar-te. No des de jo sóc el teu rival. I per què aquest enfocament? Doncs perquè aquest enfocament s'ha demostrat que és molt més efectiu, que ens desgasta molt menys els adults, que hi ha molt més aprenentatge per part dels infants i que aquests infants, a mesura que es van fent grans, tenen molta més autodisciplina, molt més autocontrol i necessiten molt menys l'autoritat externa, que som els pares i les mares, perquè se saben guiar des de dins. I és això el que volem. El que volem és ajudar els nostres fills a convertir-se en persones independents, en persones capaces de decidir per ells mateixos què és el millor per ells. Els nostres fills no ens tindran sempre allà al costat perquè nosaltres decidim què és bo per ells i què no és bo per ells. Necessiten que nosaltres els ajudem a trobar el seu nord, la seva brúixola, que els guiï i que els ajudi a trobar el seu propi camí. Aquesta és la nostra feina com a pares i com a mares. Ajudar els nostres fills a trobar el seu propi camí. Som-hi, endavant, uneix-t'hi. T'asseguro que és una experiència transformadora, t'asseguro que ens omple molt més això que no pas passar-nos el dia cridant.
Si tens ganes de veure més vídeos com aquest, pots seguir-nos a l'Instagram, al Facebook o al YouTube. Espero que n'hagis gaudit i que en treguis molt de suc per la teva família. Fins aviat!